Innovació. Acollidor. Dinàmic. Diversitat. Vivència. Igualtat. Oportunitat. Saviesa. Construir. Equivocar-se. Aprendre. Curiositat. Esforç. Acompanyament. Emocions. Futur. Benvinguts i benvingudes a l'Institut de Llavaneres, el nostre institut, la nostra segona llar. You've been feeling blue for a long time. Imaginem, dissenyem i construïm. I aprenem com funcionen els artilugis del món en el que vivim. Not fine. Investiguem i experimentem. I aprenem a tenir cura del medi ambient treballant a favor de la sostenibilitat del nostre entorn. Longing for the things that make you shine. Ens formem en les noves tecnologies. Volem estar ben preparats pel futur. You're not alone. Don't break your head. English classes are fun. We learn lots of new words, talk about interesting topics and read novels. Yes, English lessons are amazing. Nous apprendrons aussi d'autres langues pour voyager dans le monde entier. In unserem Gymnasium lernen wir 3 Fremdsprachen, Französisch, Englisch und Deutsch. A Visual i Plàstica elaborem les nostres creacions artístiques mitjançant tècniques graficoplàstiques i qüestionem de forma crítica el món que ens envolta. I always thought there is no point in living A that. música he après altres estils que no coneixia. Quin món de la composició. Per mi, el més divertit és tocar els xilòfons, els carillons i els metal·lòfons pel Festival de Nadal i el concert de Santa Cecília. Turn off the blue lights. You can make your mood rise. Hola, ara estem a classe de matemàtiques, la meva assignatura preferida. Ara estem aprenent trigonometria i ens presentarem a les proves Cangur de Catalunya. Jo prefereixo socials o llengües. Em porten a mons històrics, fantàstics o a altres països. I no t'oblidis de la Lliga de Debat, concurs d'oratòria, on l'any passat vam quedar primers. And all your demons scream so loud. Ens encanta fer educació física. Fem bàsquet, voleibol, malabars, fins i tot vela i també activitats cooperatives. I a l'hora del pati a la lliga ens ho passem molt bé. Ens encanta fer esport en aquestes magnífiques instal·lacions que té l'Institut. A l'hora del pati m'agrada anar a la cantina. Cuinen pizzas el dijous i empanades el divendres i estan... Doncs jo prefereixo un entrepà i una peça de pita. Tenen de tot. M'encanta quan s'apropa Nadal o Carnaval. A l'Institut ho celebrem d'allò més bé i, a més, qui guanya s'emporta un magnífic premi. Per no parlar dels viatges de cada curs, les colònies de primer i segon, l'esquí de tercer, la visita cultural a Madrid, l'intercanvi a Alemanya, i a quart a Oxford, i primer de batxillerat ens anem a Itàlia. Open up and let it out.